part de fer esport com qualsevol altre esport, tens la sort que aquest esport després el pots aplicar al medi natural i et dona els coneixements necessaris, les tècniques necessàries, bàsiques, per poder progressar en corda, no només amb l'espeleologia, sinó amb el descens de barrancs, amb vies ferrates, amb escalada, de manera que et permet, a part de fer esport, doncs, conèixer totes les activitats al medi natural amb cordes. I, no sé, sobretot baixar coves. També, no sé, el fet no sé, de baixar 50 metres, 25, no sé, és que, no sé, m'agrada molt. A mi la veritat és que, no sé, em va enamorar perquè, mira, no sé. Si tinguéssim que explicar la vessant de l'Avenc, és l'únic lloc on encara pots ser un explorador, on encara pots descobrir coses o veure coses que només estan a l'abast de qui sap les tècniques. Si no, no podries. I les tècniques, doncs, és bàsicament el coneixement d'ascens i descens per corda, però també superar tota classe d'obstacles, obstacles naturals, com són la roca, en el cas del medi natural, de les cavitats, o bé, senzillament, els nusos, diferents nusos que hi ha amb les cordes quan entrenem en parets exteriors o indoor. Home, conèixer una cosa nova, físicament sembla que no, però és prou dur, i que està en una forma física bona, i els agrada la natura i disfruta, doncs ho faci. A partir dels 5-6 anys ja tenen el suficient destresa com per entendre, per retenir les maniobres i per poder aprofitar el temps, que vegis que realment els hi és útil i ells entenen les ordres que els hi dones a l'hora d'utilitzar els aparells. Llavors, primer el que els ensenyem és totes les maniobres amb un gimnàs i una vegada ho tenen assolit els anem motivant en quant a competicions. Fan competicions i quan els veiem segurs és quan els portem al medi natural. Bàsicament, pujar i baixar cordes amb nusos que els tens a passar i coses diferents. Jo al gimnàs practiquem per després anar a fer excursions com aquestes i baixem. Una vegada baixat és divertit perquè a més veus coses i les coves a vegades són molt xules. A mi m'agrada tot, m'agrada escalar molt i llavors m'agrada. O sigui, els primers cops sí que estàs molt nerviós, però després quan ja en portes alguna et vas acostumant. És una mica complicat, Al principi sí. però després quan ja tens el truco ja saps com fer-ho. El més difícil de tot pels nanos és el pas de la paret exterior quan baixem al primer avenc. Avui hi havia algun nano que era la primera vegada que baixava i al gimnàs el veus que es belluga perfectament, que té una tècnica i una destresa que va amb tota tranquil·litat, i el moment de passar en el medi natural, el fet de veure el pou, encara que no sigui gaire alt, que sigui la mateixa distància en alçada que el mateix gimnàs, tot el medi natural, al veure la foscor i tal, l'impressiona molt més i es queda més bloquejat. I les maniobres que les té superapreses, aquí, li costa molt perquè s'agarrota i li costa molt de fer. Jo penso que és el pas més difícil per als nanos, passar de la paret exterior del gimnàs a la primera sortida al medi natural, amb un avenc.